Pues em dic Valentina i estic aquí des de fa bastant temps. Sempre m'han agradat el tema dels animals, estar a la natura. No sóc una persona d'estar les 24 hores tancada en un puesto, perquè si no, no toca i jo m'ofego. Llavors he trobat la feina dels meus somnis. Per mi no és una feina, és el meu hobby, és el dia a dia, és la feina, és la rutina que faig. No em costa gens aixecar-me i venir a treballar, com que tinc la sort d'haver trobat una cosa que realment m'agrada, doncs no és una feina, com molts altres que parlo, hosti tu, que haig d'anar a treballar, quin pal, no sé què, doncs jo no em trobo així. O sigui, jo prefereixo més estar cansada que no pas estar agobiada, o sigui, histèrica per fer una feina que no m'agrada, que no és el que realment he estudiat per poder aconseguir un cap de setmana a la muntanya, que és allà on estic a gust. Originalment sóc de Castellgalí, però vaig néixer a Itàlia. O sigui que parlo tant l'italià com el català, el castellà i l'anglès el xapurrejo. Vaig estudiar, doncs, vaig estar a l'escola agrària, o sigui, tinc el curs, i també he fet cursos d'etologia canina i perruqueria canina. I flors de Bach, per animals i per persones. El meu dia a dia no s'acaba mai. O sigui, a les 6:30 sona el despertador, a les 7 ja estàs tocant tetes, com aquell qui diu, quan s'acaba a les 9 de munyir, has de, doncs, has de rentar el tanc de llet, has de ficar la màquina a rentar, has d'arreglar els animals, ficar l'ofals, el menjar, amb les petites que han de créixer, doncs se'ls fica també al ranxo, i el ranxo fent tot nosaltres. O sigui, del que sembrem, una part la deixem per fer el ranxo, i l'altra doncs, per poder sembrar de cara a l'any que ve. Ningú sap la feina que hi ha al darrere. Les hores que t'hi dediques, les hores que estàs amb els animals, que els animals estiguin bé, la llet va per terra, el preu de la llet, com aquell qui diu. Clar, ja conec que bastanta gent que han tingut que tancar. Ha sigut també tot una roda, o sigui, és com el peix que es menja la cua, com aquell qui diu. Si una cosa falla, l'altra va fallant, llavors, doncs... Bueno, la frustració és dir, hòstia, que tinc un dia per poder sortir i no puc perquè tinc uns animals que atendre. Aquesta és la petita frustració que es pot tenir. Però realment després dius, però si jo no necessito una pel·lícula, si la pel·lícula la tinc cada dia amb les vistes que tinc aquí a la muntanya. Llavors, doncs, no canviaria res. No canviaria res.